bon dia. Miri, és que no vull pagar. Ah, no vols pagar? No. Ah, vale. El 2004 havia de ser gratuïta aquesta autopista ja. Vale, què vols, l'encarregat? No, no ho sé, jo vull que m'obris, jo no vull pagar. Vale, si tu vull l'encarregat tindràs que pagar, vale? Bueno. Esperarem. Doncs està passant vermell. Vale, no, posa'm en verd, sisplau. Vale, ja pots passar. Posa'm en verd, sisplau. El verd no t'ho puc passar. És que llavors és una infracció, potser. Bueno, no passa res. Espera, ho torno a consultar. A mi el que em diuen, vull dir, jo... Vale, vale. Diu que en vermell no vol passar. Dic on estàs? Sí, sí. Això és el peatge? Peatge de Vilassar, de la C32. Et tenen retingut en aquests moments el personal de Vertis. Llavors, jo demanava que ja m'ho agafat la matrícula, obriu el semàfor.